Som al costat del torrent del Fou, entre l'Esportiu i el límit de Llinars amb Cardedeu, i aquesta zona tan bonica i que juga un paper de connector biològic i on veiem que hi ha un bosc, està amenaçada. Dilluns que ve, si no hi ha cap canvi de plans d'última hora, l'Ajuntament aprovarà la seva urbanització. No és la primera vegada que s'intenta urbanitzar aquesta zona d'aquí. El 2017 ja es va fer una proposta de POUM per part de l'Ajuntament que incloïa la seva urbanització, però el Departament de Medi Ambient ja va fer un informe desfavorable, al·legant que era una zona com a connector biològic entre el Montseny i el Corredor i de molta biodiversitat. Ara, l'Ajuntament, arrel d'un conveni signat amb propietaris del Pla Morató, ha volgut tornar a incloure en el POUM, fer una segona aprovació per tornar a intentar urbanitzar aquest sector. Quan vam saber que l'Ajuntament tornava a tenir intenció de declarar aquesta zona com a urbanitzable, vam preguntar què n'opinava el Departament de Medi Ambient de la Generalitat i van dir que hi havia més un informe desfavorable. Nosaltres, òbviament, com regidors de l'oposició, volíem tenir accés a aquest informe i el vam sol·licitar a l'Ajuntament. La nostra sorpresa va ser quan aquest informe ens va ser denegat i per aconseguir-lo vam haver d'apel·lar a una instància superior, a una organització que vetlla per la transparència de l'administració pública i això ens va costar potser 2 mesos i mig d'aconseguir l'informe. Efectivament, una vegada tenim aquest informe emès pel Departament de Medi Ambient a les mans, constatem que s'ha mantingut la posició i que aquesta zona continua sent declarada d'interès natural i del seu paper de connector biològic entre el Montseny i el Corredor. I és, per tant, totalment desfavorable a la seva urbanització.